I dues persones han resultat ferides avui en dos accidents de trànsit diferents que han tingut lloc a les carreteres mallorquines. El primer ha corregut avui de matí a les 8 a l'autopista d'Andratx, a l'altura del túnel de Gènova. Per causes que es desconeixen, el conductor del vehicle, de 43 anys, ha perdut el control del cotxe que ha volcat a la vorera de la carretera. El segon sinistre ha tingut lloc a la carretera vella de Sineu entre l'Hospital de Sant Llàtzer i Sant Ferriol. Un home de 34 anys que conduïa aquest vehicle n'ha perdut el control i ha quedat volcat a la vorera de la carretera. Abans, el cotxe havia xocat contra una fita quilomètrica, un pal i un senyal de trànsit. La Guàrdia Civil també s'ha traslladat fins al lloc dels fets i ara s'encarrega d'esclarir les causes d'aquest accident.